Jo perquè el recordo a tu, del Teatre Malic, ja finiquitat. Abans, quan ja el Born estava com estava ara, doncs estava al Teatre Malic, i allà fèieu una companyia que es deia TV o alguna cosa així. El TVO. I llavors éreu uns quants, tu, Molta gent hi havia. el Sueco, el tal... El Monti, el Tossal... I que el que us agradava, donava la impressió, era fracassar. Sí. Sí, allò de dir, venen 6 a veure'ns. 6 a veure'ns, i quan sortim avui? Avui han vingut 8, doncs va, jo faré aquest número, faré aquest monòleg... I ben llarg. Sí. I entregant-se. I quan menys gent venia, més. Això et va agradar molt, Perquè Bueno, tu quan a tu vas venir més. aquí vas dir, hòstia, això és el meu, és el fracasso absoluto i quines ganes. I contents. I estàveu contents. Estàveu allà, I aviam si fem una altra cosa. I seguim fracassant. Sí, era això. Però escolta'm, no te'n vas sortir. Ets un fracassat perquè no et vas sortir amb la teva. Has triomfat. Clar, sí. Ets un fracassat perquè has triomfat. I el Sueco que dèiem ara, el Sueco va venir al cap d'any al Capitol a veure la funció. O sigui, fas amics amb el fracàs que duren tota la vida. Sí. El fracàs et dura, t'acompanya tota la vida. I després, quan triomfes, quan fracasses i triomfes, llavors et miren malament els que segueixen fracassant, els autèntics, no? T'has venut. Clar, t'has passat a l'altra banda, has abandonat, és com això, ara has deixat de fumar, covarde. Clar. Ara feu aquests espectacles fàcils i baratos, però bueno, a tu el triomf et va venir entre altres bandes. En fi, ja sabem el triomf, el que vol dir aquest país, quan vas estar a TV3 fent jet lag, no sé quants anys, 6 anys. Sí, 6 temporades vam fer, sí. Home, i tant. I rodegat de ties, allà. Sí, i ja hi continuo treballant amb elles. I ara vam estrenar una cosa al Grec, que es deia Delicades, de teatre, que també va ser un èxito. Hòstia, és que esclar, I ja emprenya, fatal. Clar, i has d'anar al psiquiatre. Quan va bé, i a més ho pots avalar, dius, no, perdoni, les crítiques, els espectadors, tot, no és allò que tu facis venir bé, i clar. Soc un desgraciat, la gent ve al teatre. M'has dit ara que estava pràcticament ple, això del Nelly Bru. Bueno, hi ha algun dia que ja és ple. Vull dir que la gent, que sí. Que sí, que també, que per cert, també ho ha dirigit la Marta Pérez, que és de teatre. O sigui, que jo m'he quedat allà. I t'aplaudeixen molt. Estic molt bé. Sí. Clar. I les dones em miren molt... No és el mateix aquell aplaudiment de 6 espectadors. No, allò era més maco, allò era més tendre, allò tenia més... Era més autèntic, clar. I havies de demanar calé per anar a casa o tornar a peu. No, però no et pensis, un taxi era absolutament impensable. Home, entre 4, potser. Era absolutament impensable. No teníem, la majoria, a més, no teníem un puto duro. Hi havia algú que bueno, compaginava allò amb altres feines i anava bé, però jo en aquell moment sé que no tenia feina i, bueno, i molta gent d'allà que també estaven igual. Era molt cutre. Bueno, també vas fotre una cosa que allò va estar molt bé, però no va anar prou gent, que ja és un entremig, és un pas, que va ser el Turning Point aquell, amb l'Alfonso Vilallonga, una obra preciosa. Però el Premi Extraordinari de la Crítica. Premi Extraordinari. Clar, hòstia. Jo la vaig veure 2 o 3 cops, aquesta. Sí, realment, penso que estava molt bé, allò. Molt bé. Poca gent, però tampoc va ser un èxit que es mereixia. O sigui que has anat progressant, t'has anat venent a poc a poc. Sí. Però jo em vull vendre molt més de pressa, Jo no tinc cap interès. Bueno, si has d'aguantar fins als 90 anys, com el teu avi, no cal que corri gaire. Sí. Una altra cosa, i aquest del Nelly Blu surt molt el Nino Bravo i tots dos esteu enganxats al Nino Bravo com a bojos, perquè on va néixer el Nino Bravo? Allò que diu el poble... A Aielo de Malferit. Allà va néixer aquest tio? Un poble que ara actualment el tenim... Aielo de Malferit. Aielo de Malferit. Malferit perquè la família que ho va fundar eren uns catalans que van anar amb Jaume I, els Malferit. I Aielo deu ser, suposo, el feu dels Malferit. I de Malferit a Malperit... Hi ha res. I van venir els del poble. I quanta gent hi ha allà, aquell poble? Ja et dic, 1.000 habitants o una cosa així. Ara potser m'equivoco i són 3.000, però és un poble petit. I el Xavi Mira és de veritat ha nascut al mateix poble o va fer mal? Xavi Mira és d'Alcoi. Com tots els que venen aquí a fer teatre. A fotre'ns els carrers, també. Són alcoians, tots. Sí, el Molina, tots. Molt bé. I llavors els hi va fer il·lusió a la família del Nino Bravo que féssiu tot això? Sí, van venir les dues filles, va venir el seu nebot, va venir el seu cunyat, que era el seu mànager en aquell moment. I nosaltres encantats. Quan la veu fer on? A València, al Miquelet. I llavors tampoc teníem por que s'ho poguessin prendre malament, perquè realment la figura del Nino Bravo està tractada aquí com... Home, com Déu! Hòstia. I sí, suposo que ells, clar, deuen anar a veure molts recitals i moltes versions. I allà van veure 2 tios fotent una obra de teatre i devien dir, mira...
Perquè a mi em va refrescar una mica la memòria. A quina edat va morir el Nino Bravo? A 27 anys. Això anava a dir. Jo me'n recordo a l'aeroport a Eivissa, com van dir. En el moment de... Sí. És que ara el Nino Bravo seria el que dic sempre. No va poder fer el gran salt a Amèrica, etc, que va fer el Julio Iglesias després. Home, ell anava més endavant que el Julio Iglesias ja. I aquest tio era, vull dir, tenia todo... I això que no canteu unes quantes cançons, algunes, perquè voleu ser famosos, no canteu el del por qué te estoy queriendo, que ja no. No, però això és del Camilo Sesto, no? No me pida la razón. No, home, no, què dius, noi? No, algo de mi, el Camilo Sesto, hi han d'anar cap a la metro a altres locals, que triomfa més. El Nino Bravo, no. Sí. No, Nino Bravo cantem... Noelia. Noelia, que és El llibre, una miqueta, a punt. El llibre sí, Un beso i una flor i Amèrica. Ara, és maco dir, perquè a més m'ho vas dir tu, que el Xavi Mira canta millor que tu. Sí. Què passa amb aquest tio? Arriba una nota més amunt, dius? Que tu No, una nota no arriba... Arriba... Jo no arribo ni, vamos, ni a la sala de la sabata al costat del Xavi Mira. Així ja estàs content Exacte. de fotre un espectacle que el bo sigui l'altre. Exacte. Oh, que guapo. Exacte. I a més ho pots dir. I la gent et diu, sí. Vull dir, no hi ha ningú que perquè tothom surti i et diuen, hosti, cantes molt bé, no ho sabia que cantaves, molt bé, moltes felicitats. I després és quan ve, i aquell canta molt bé, Això, i llavors és quan estàs més content. Clar, si no estés ell, es veuria que tu cantes bé, perquè tu ets un professional de cantar, però clar, tens l'altre. El látigo que tinc, que maco, que maco. Clar, sí. I això agrada molt, perquè és el que dius, ja crea addicció, aquesta mena de... I a l'obra no podem dir, fa una trastadeta, que també és maco. Patir és el més maco que hi ha. Sí, no? Crec que sí, Bueno, i fins quan estareu aquí? Fins al 20 de febrer. Fins al 20 de febrer. O sigui que vinguin ja la gent. Que vinguin perquè és, ja et dic, és que no sé, hi ha un parell de dies que em sembla que és ple. I no és xuleria, és veritat. Llavors vull dir que... És que, escolta'm, el Xavi Mira canta molt bé. Exacte. No m'estranya. Escolta'm, però tu allà fots el del mànager i que li expliques els trucs per triomfar amb aquest tio ets tu. Sí. I llavors ell va i... Un em va recordar que... Tu vas veure Broadway Danny Rose? No. Bueno, del Woody Allen, que porta artistes de tercera divisió i en ressuscita un, i aquest, quan cantes, va canviar el micro de mà, no? I el Woody Allen diu, esto se lo enseñé yo. I es que el tio... Però tu també m'ensenyes alguna cosa que no podem dir més, potser no, perquè... Però és com quan ell diu, perquè veig una mica quin tipus de personatges són, que jo li dic, hòstia, ets del mateix poble que Nino Bravo, sí, el coneixes? I diu, sí, una miqueta. I em va dir això, i dius, en realitat aquest tio va parar el Nino Bravo pel carrer un dia i li va dir dues coses i punto pelota. Que són aquestes ànimes càndides, pobrets, que és allò, sí que el conec. I dius, què coi l'has de conèixer? Vas parlar un dia, perquè el Nino Bravo ja vivia a València. Bueno, és la il·lusió. És una obra que es veu molta il·lusió, que és el més maco que hi ha. Perquè d'il·lusions a la vida, aquest any 2003... Digue'm, escolta'm, ens han trucat, que ara m'ho han dit pel Pinganillo, molta gent que diu què pensa fer l'any 2003 el senyor Ribalta? Quins propòsits d'esmena? Tens alguna... No, de propòsit d'esmena cap. No? No. I, bueno, ara no sé, m'ho he de plantejar, als restaurants no es pot fumar. Sí. Jo no vull dir que intentaré fumar als restaurants, però intentaré seguir fumant. Això sí, fumo molt poc, però intentaré seguir fumant. O sigui, el meu propòsit d'esmena seria aquest, per exemple, un. És molt dolent, això, i fumar és dolent, Jo estic absolutament convençut i ho sé. Però em toca molt els collons, que em vagin... Bueno, però jo crec que els que fumeu no us veuen el punt solidari de que acabareu... I em sembla bé, que no es fumi dintre dels locals, em sembla molt bé. Però m'estan pujant el tabac una barbaritat. Pel teu bé. Tu t'adones que t'ho fan pel teu bé. Però si jo vull fracassar amb tots... Si no hem quedat...